Els serveis públics representen un dels pilars fonamentals de les polítiques que volem implantar des de la Valenciana. En els últims anys de retallades i clientelisme per part del PP a la sanitat pública, hem viscut com es desposeïen dels nostres drets. Volem recuperar la sanitat universal, així com recuperar els medicaments gratuïts per a totes les persones. No.